durant aquest període, aquest estiu, doncs s'haurà actuat sobre 10 escoles de primària amb canvis, amb inversions, i a 27 escoles de primària amb els canvis en els sorrals corresponents en els patis. De les escoles bressol s'han fet canvis de paviment, tant de paviment interior com exterior, de vinils i de cautxos, a 3 escoles, i a 18 s'han canviat els sorrals.